La ràdio a peu de carrer amb Ràdio Ferrol. Bé, tornem a ser aquí. Ara tenim la Cristina Junyent, que està preparant un programa que es diu Fenòmens Naturals i té intenció d'incorporar-lo a la nostra Ràdio Ferró. A la secció d'avui ens parlarà de Josep Comas i Solà, per conèixer-lo una mica més, la seva importància en l'astronomia del nostre país i, en fi, a l'entorn del personatge. Bon dia, Cristina. Endavant. Bon dia, Goretti, i bon dia a tots. Gràcies per haver-nos convidat. Sí, de fet, aquesta és com la primícia de Ràdio Ferrió. Volia donar les gràcies perquè ens heu acollit, perquè, bueno, us volia explicar una mica la història d'en Comas i Solà, que és un altre personatge interessant del barri, que una mica anterior al que acabem de descriure, i que moltes persones, oients també de Ràdio Ferrió, coneixeran perquè en el primer programa ja hi veu parlar. Però jo us volia parlar des del punt de vista més científic, que és el que, per destacar-ho, seria la qüestió del programa, no? Per això hi anem. Vinga, doncs som-hi. Per començar parlant de Comas i Solà, hauríem de parlar de Vila Urània. I volia posar en situació, fent una mica també de la història del barri, com acabem de parlar, no? Vila Urània es va construir a la zona baixa del Ferró, quan de fet es va urbanitzar aquella zona, i que va ser a mitjan segle XIX i està en el temps vinculat a la reforma de l'Eixample i de Cerdà. Un dels carrers del barri que es va obrir, que feia d'eix, era el carrer de Sant Felip, que aleshores es deia Sant Felip, però que ara, i des de 1907, es diu carrer Saragossa, i que de fet és un dels eixos del barri. En allà, en aquell carrer, Bienvenido Comas i Andreu, que era el pare de Comas i Solà, hi va comprar un terreny i el 1868 hi va fer construir una casa per l'arquitecte, dic el nom, era Magí Rius i Molet, que va ser arquitecte municipal també de l'Hospitalet, de Sants i de Sant Gervasi de Cassoles, i per tenir una noció d'altres coses que hagués fet, a més de Vila Urània, doncs podem dir que ell va construir o fer construir l'església de Sant Joan de Gràcia a la plaça de la Virreina. Així ens posem una mica en situació. I ell va ser qui va fer Vila Urània, però aquest nom de Vila Urània no se li va dir així al principi, sinó que Vila Urània li va posar el nom Josep Comas i Solà, que era el fill de Bienvenido. Josep Comas i Solà havia nascut el 1868. Des de ben petit va mostrar predilecció per la ciència, i els seus pares, que eren oberts de mires i tenien alguna certa capacitat econòmica, doncs li van comprar llibres i li van afavorir els estudis astronòmics i fins i tot li van comprar un telescopi. Ell, amb 15 anys, ja tenia l'impuls i va anar a Tarragona, que van llegir les notícies que havia caigut un meteorit, i se'n va anar a Tarragona a estudiar el meteorit. I el seu esperit científic d'observar, estudiar i descriure era tan fort que va, als 15 anys, que és bastant jovenet, va redactar un article científic i el va enviar a la revista francesa L'Astronomie i li van publicar. Et puc interrompre? Naturalment que em pots interrompre. Ara no se'm sent. Ai, perdona, se'm sent o no? No. No, no sé per què. Ai, ara ha passat alguna cosa. Doncs no t'interrompo, segueix. Segueixo. Doncs res, només dic que del que va ser la seva afició de petit em va fer la seva professió. I llavors, clar, mai no va parar de fer observacions i estudis astronòmics, ara comentarem una mica el que estàvem parlant de Vila Urània, on hi va tornar el 1899. Ell, quan s'havia casat, va tornar a residir al Ferró, i com ell tenia aquesta professió, diguem-ne, professió entre cometes i amb èmfasi sobre l'astronomia, va posar a la seva casa Vila Urània, que és la musa de l'astronomia. I també una mica d'homenatge a Camil Flammarion, que era una persona que també era astrònom i divulgador com ell, i a més era el director de la revista L'Astronomie, que li havia publicat el seu primer article quan ell era tan jovenet, no? I llavors, per totes aquestes raons, doncs, Comas i Solà
li va posar a la seva casa Vila Urània. Llavors, per parlar en aquest apartat, volia fer el comentari de l'activitat científica de Comas i Solà, perquè va tenir força relleu. Hem d'imaginar-nos la Barcelona de finals del segle XIX i principis del segle XX, que era, òbviament, més fosca a la nit, no hi havia tanta contaminació lumínica. I per això Comas va poder fer, primer instal·lar un telescopi al terrat de Vila Urània i després fer observacions astronòmiques. Bueno, llavors, com a més, ell era pioner de la fotografia, va tenir la idea, que era, llavors era molt incipient i molt moderna, d'adossar una càmera fotogràfica al telescopi. I llavors va fer unes fotografies, que a veure si em faig entendre, ell feia unes fotografies de llarga exposició. Llavors sabeu que tot el firmament al llarg de la nit gira entorn al nord, no? I totes les estrelles segueixen així, segueixen fent aquest cercle. Totes no. Hi havia algunes traces que no seguien aquest camí. I això era el que ell buscava. I què eren aquestes traces? Els asteroides. Perquè no segueixen aquest camí que fa el firmament de la nit. Clar. Els asteroides van bastant a la seva, sí. Ah, ja. Segueixen les lleis de Newton de la gravetat, això. Per això no, això no se'n salva ningú. Sí, però feien seguit. I el Comas i Solà va distingir així molts asteroides, fins a 11. I de fet, a la porta de Vila Urània hi van posar una placa a l'entrada per Via Augusta, ja sabeu que Vila Urània té dues entrades, doncs hi van col·locar als anys 50 una placa que diu, entre altres coses, diu: "En su observatorio de esta Vila Urania, el astrónomo José Comas Solà descubrió en 20 de marzo de 1915 el planeta Hispania, que és el 804. Diu, primero de la serie de astros descubiertos". Ja us dic que era molt bon observador, va descobrir 11 asteroides i a més va tenir l'habilitat, observant, de veure fotografies de Tità, que és un dels satèl·lits de Saturn, i va dir, aquest astre o aquest objecte té atmosfera. Llavors ho va publicar i li van criticar i li van dir que no. Només observant fotografia. Sí, encara hi ha debat, però... Ah, no està confirmat? No, no, 36 anys després es va confirmar que tenia atmosfera Tità. I, de fet, la sonda Huygens, el 2005, de prop, ho va trobar i ho va veure. Ostres. Llavors, per tots aquests mèrits, Comas va ser elegit membre numerari de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Llavors, quan l'acadèmia va construir l'Observatori Fabra, i ell hi va participar i va ser el director des de 1904 fins a la seva mort el 1937. Però Comas no va ser només un astrònom observador i ha tancat els seus observatoris, el de Vila Urània i el del Fabra, no? En Comas també li encantava la divulgació, ell considerava que la ciència té uns valors educatius i regeneradors que cal traslladar a la societat, i ell ho va fer. I amb la seva tasca divulgativa va escriure a La Vanguardia entorn 2.000 articles de divulgació. 2.000 articles? Home, ja tenia temps de fer tot això? Bueno, hauria de ser un hiperactiu, perquè ho va fer. Clar, sí, no dormiria molt. Sí, en el programa aquest que feies referència, que vam fer sobre Comas i Solà, ens van explicar la feinada que tenia el senyor de La Vanguardia, perquè, és clar, aleshores les pàgines es configuraven lletra a lletra, no? Ah, clar. I que aquest senyor explicava que havia après tanta astronomia i tanta... a base d'anar publicant el que el Comas i Solà preparava. Ah, el propi que feia, que ara ho faria l'ordinador. El tipògraf. Com havia de transcriure, ja estudiava gratis, no? Clar, sí, hauria de ser un hiperactiu. A més, organitzava activitats populars com la Festa del Sol, que preparava pel solstici d'estiu, i convidava els barcelonins a pujar al Fabra i a participar i a fer altres activitats. I amb tot això, de fet, aquesta Festa del Sol
entre la Comissió de Ciència de Vilaurània i la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que és la propietària del Fabra, vam voler recuperar-la. I la vam poder recuperar el 2019, però aquest 2020 no cal que digui que no l'havíem pogut fer. Però la tornarem a fer i convidarem a tots els oients i tot el barri del Ferró. I què és aquesta venir. Festa del Sol? En què consisteix? La Festa del Sol bàsicament és com una celebració en la qual s'expliquen en xerrades, es fan xerrades divulgatives per explicar doncs, qüestions d'astronomia o qüestions del Sol. Nosaltres vam visitar el Fabra, vam fer alguna observació del Sol, ens van ajudar també els companys d'Àster, sí. Que és, sí. Participa també a la comissió... Bueno, sí, està vinculat a Vilaurània, sí. I vam veure també, va venir un botànic i ens va explicar la vegetació de l'entorn del Fabra, que és la de Collserola, que no deixa de ser una vegetació molt interessant, perquè nosaltres estem en un lloc que fa cruïlla entre la vegetació europea i l'africana, no? I llavors hi ha tot allà una mica de tot segons els racons de les entrades i sortides que fa Collserola. I va ser, la veritat és que va ser molt interessant. I l'any que ve hi tornarem. Doncs haurem d'estar-hi present. Ens hi veurem. Sí, us convidarem, qui vulgui. Haurem de fer una retransmissió d'això. Sí. O i tant. Clar. Com feia ell? Digues. Com feia ell? Perquè una de les seves altres activitats era que era pioner d'un dels programes de Ràdio Barcelona. Ell feia programes de ciència, de divulgació científica, i va arribar fins i tot a emetre un eclipsi de sol en directe, que ja és fort. Què feia? El narrava. El narrava, l'explicava. Ara... Era so. Clar. Era so, no era imatge. I tampoc una narració molt animada, perquè no és especialment ràpid, no? Exacte. Un fenomen així. Com? Bueno, ya viene. Però com era un home de recursos, a més sí. A més... Que ell era dels primers automobilistes, va ser dels primers del RAC, tu l'has escoltat, que tenia cotxe... Aquest programa de la retransmissió de l'eclipsi està editat o... Tu l'has sentit? L'has pogut escoltar? No sé si queda alguna cosa. Yeah. No sé, perquè llavors no es gravava. Yeah. Saps? Yeah. No ho sé. Però... És que fora bo perquè, clar... Com que ell era tan aficionat o creia tant en la divulgació, que deia que la gent sent les coses i les aprèn, sí. Doncs que per això per la ràdio es havia de fer divulgació científica, doncs hauria de ser molt interessant perquè hauria de tenir quantitat de coses a explicar. Sí, mira, al seu funeral la ciutat es va col·lapsar. De persones agraïdes que estaven a la seva tasca divulgadora en aquest sentit. Exacte, és popular, que clar, de la ciència, no? que és divulgació, és el mateix origen etimològic. No? Clar. I llavors, com? Doncs per totes aquestes raons vam pensar i vam proposar de fer un programa de ràdio de divulgació científica a Ràdio Ferró. I on podia ser millor, no?, que Vilaurània. I aquest, el programa, que hauria d'haver començat, però no ha començat per raons que tampoc no venen... Bueno, que doncs és que és així, és així. Sí. Doncs, es pot explicar. Aquest programa, de fet, el basarem en entrevistes, convidarem experts per parlar de història de la ciència de la ciutat, perquè la coneixem molt poc, com el coneix gent i el barri el coneixeu, però no el coneix tant. Aquí mateix al davant hi ha el centre sociosanitari Dolors Aleu. Sí, qui tant. Sap qui era Dolors Aleu? Sí, sí, també, bueno, doncs convidarem també. Algú que ens ho pugui explicar. Tu, Gemma, ho saps, que fas quasi amb el cap? Sí, crec que va ser pots parlar, una de les primeres metgesses i estudiants de medicina de sí. Barcelona, no? Que sí, va ser una irruptora perquè sí. En aquells temps no... No era gaire normal que una dona es dediqués a formar-se i no a ser... Però què deia abans? Mestressa de casa, clar. Exacte. Sí. Va ser una pionera i una irruptora a Barcelona. I va dir que el corsé era una peça de roba que no anava bé l'organisme. Correcte. No? I la seva neta sí. Va fer una obra de teatre en un teatre d'aquests independents de Barcelona sí. Sobre la seva àvia i la història del corsé, no? De que teníem que trencar el corsé com a dones. Clar. I avançar en aquells temps, no? Que era molt disruptiu que la Universitat de Barcelona acceptés una dona en estudis de medicina. Em sembla que després d'ella...
van tornar a prohibir-ho, després d'ella i algú altre, perquè hi van haver dues o tres. Sí. Sí. I l'obra de teatre, Barbes de Balena, la van fer el Círcul Maldà. Sí. Correcte. Molt maca, sí. Doncs bé, volem parlar de tot això en el programa. També parlarem d'alguna mena d'actualitat, perquè hi ha assumptes que cal parar-hi atenció, com l'emergència climàtica i tot això, però bàsicament farem un programa de ciència. El tindrem penjat a Ràdio Ferró, però el vincularem també a un blog que es diu així mateix, fenomensnaturals.net. Ah. A partir d'avui estarà obert. Ah, mira, avui, just. És clar, perquè és com la presentació. Clar, sí, clar, això és el més adient. Porta mesos tancat i avorrit, doncs avui el podem obrir i penjarem el vincle a Ràdio Ferró. Perfecte. I aquesta és la història, on millor que a Ràdio, que a Vilaurània, perdó, fer un programa de divulgació científica. Sí, tant. Perquè doncs, sí. Tu saps si el Comas i Solà hi feia ràdio a la casa o anava a Ràdio Barcelona, que suposo que estava en altre lloc? No, jo crec que baixava, sí, a Ràdio, no? Barcelona, sí. Llavors no era tan fàcil. No, allò, ja. De... No, no, ara amb un ordinador ja fas, no? Sí. Aleshores hauries de tenir una antena. No. Clar, és veritat. Ja en tenia prou amb el telescopi, suposo. Sí, ens ho explicarà l'expert que vingui. Que avui havia de venir, però no, demana disculpes i no ha pogut. Bueno. Però vindrà. Vindrà. Doncs vindrà. Sí, penso que aquesta pregunta és pertinent, eh? O sigui, és Vilaurània, i bueno, i moltes gràcies d'aquesta aportació. Coincideix que aquesta setmana serà l'aniversari del naixement de Comas i Solà, que va néixer un 17 de desembre, i això lliga. O sigui que no, avui no és 17, però estem a prop. Sí. Clar, perquè el programa, de fet, es va fer un 17. Un 17 de desembre, sí. Clar, és veritat. I molt bé. Doncs moltes gràcies. I ara anem a fer una mica de descans musical.